Hola a tothom, bona tarda. Bona tarda. Som l'Olga i la Montse, que portem al centre. És un bar que hi ha al Pla del Penedès i us farem una recepta de la gall del Penedès, que és la recepta, la proposta que fem al nostre... Sí, és una recepta tradicional de cuina catalana i la fem habitualment al centre i té bastant èxit, és molt bo. Però el més important de la recepta és el gall. És un gall... És un gall que la Unió Europea va donar un segell de qualitat, que és l'IGP, que si no m'equivoco és Identificació Geogràfica Protegida, i aquí al Penedès em sembla que hi ha 5 o 6 cultivadors, i nosaltres tenim la sort que aquí al poble n'hi ha un, que és la Granja Guirigall, que és el que ens subministra. Llavors, com que apostem per un bon producte de qualitat... I de proximitat. I de proximitat, doncs això ho té tot. És una carn super magra, no hi ha gens de greix. Es nota molt al cuinar-ho perquè no deixa pràcticament res de greix. La veritat és que és super agraïda per cuinar. I passarem a fer la recepta, que és l'interessant, no? Sí. Quina pinta, no? Molt bona pinta. Daurem una miqueta la ceba, i quan estigui ja una miqueta feta hi tirarem la pastanaga i ho deixarem tot que sofregeixi bé. S'ha reduït el caldo que havíem ficat i hi afegirem les orellana, que és el toc diferent de la resta. I hi posarem les prunes també. I deixem reduir uns 30 minutets més. Ja veureu que es menja tot el caldo. Important, punxeu el gall a veure si està tendre.